abans que Federico comencés a rodar Autoimmezzo, li vaig preguntar de què aniria la pel·lícula. És una pel·lícula de ciència-ficció, una pel·lícula espectacle. Alguna cosa havia de fer perquè no tinc res a dir. Què collons passa? Una gent que pregunta per vostè. Qui són vostès? Què volen? Hem vingut a buscar un autor. Doncs aquí no n'hi ha cap. Aquí no estem fent una obra convencional, aquí estem fent un espectacle de creació. Series capaç de deixar-ho tot i començar de nou. Omaggio florale prima di iniziare il nostro lavoro, che poi non è un lavoro, perché il nostro è un gioco, a cui siete tutti invitati.